On estem? A casa, al meu espai. A casa, al meu estudi, a casa. Tu ets artista? Crec que sí, però què és artista? És una pregunta que sempre hem d'anar fent, no? I per mi, a veure, és quan la gent et pregunta què és art. Dius, bueno, art és tot allò que fas amb ganes, no? Artista se naix o artista te fas en el temps? El caràcter, la passió, l'emoció i tot això es naix. Que això vol dir que tu utilitzis per ser artista. Com era l'Antònia de 18 anys? Era la típica persona que està embolicada en 1000 coses, sempre m'agrada estar en 1000 coses. Per a ser artista necessites este impuls, no? Sí. Esta passió. Com quina era la teua de passió? És esta que expliques? La meva passió és el sentiment, és l'emoció, és la passió en tot, pel bo i pel dolent. Que aquí està el problema.